L'esport i el fitness és també molt important i per això en aquesta Fira de Terrassa Comerç també hi ha representat un gimnàs com és el Cuesport. Bona tarda, estem amb Mercè, responsable en aquest cas de Cuesport. Explica'ns una miqueta en què consisteix doncs, aquest gimnàs, perquè m'has comentat que a partir de des de fa molt poc heu estrenat noves activitats. Sí, bueno, és que nosaltres sempre innovem en el tema d'esport i activitat física. Llavors, bueno, a part de tota l'oferta que nosaltres tenim, que fem a la setmana més de 150 activitats a la programació, llavors nosaltres també incorporem nous serveis. Llavors tenim, bueno, aquest any hem apostat, no, per nous serveis com el Mental Fitness. El Mental Fitness és una activitat nova, bueno, no ho tenen encara en lloc, és algo que nosaltres hem creat perquè pensem que també, bueno, és una combinació que no només activitat física, sinó la gent, sobretot, bueno, fem de tot, tant infantil com a nivell d'adults, vale? Pues fem per treball mental, vale? A càrrec d'un departament de psicòlegs, vale? I tot el que fan són activitats per tal de desenvolupar les, bueno, el que són les funcions cognitives i, bueno, i estem treballant molt bé i ho hem presentat en aquesta fira. Doncs és molt interessant que un gimnàs que en teoria és tot físic també aposti per activitats mentals, no? Per estar en salut mentalment. Quines activitats noves també teniu? Bueno, també hem ofert tot el que és el tema de l'spa. Nosaltres tenim una zona, la piscina, bueno, el Cuesport té dues piscines, dintre del recinte de piscina té termes romanes, té el que és les banyeres d'hidromassatge, el sauna, el bany de vapor, i bueno, hi hem posat també una zona de relaxació amb tombones i dues cabines de massatge, que això també era una miqueta per tenir més serveis dintre de la instal·lació. I tot això és molt interessant perquè m'has comentat que tot això, exceptuant els massatges, ja entra dins de les sí, quotes, que tenim quotes molt especials, sí, explica'm. Dintre, bueno, dintre de la quota màster, doncs inclou aquesta, bueno, totes les opcions, tant d'activitats dirigides com de l'espai de fitness i també de la zona de piscina i de balneari. I llavors, bueno, les quotes, ara estem oferint en aquesta fira una quota molt especial que és el mes de novembre, desembre i gener, sense pagar res de matrícula, per 89 euros. Vull dir que menys de 30 euros mensuals, amb tot això inclòs. Tot això, un munt d'activitats, spa i també piscines, per menys de 30 euros al mes, és una quota que molts gimnasos voldrien tindre, eh? Sí, oi? Home, el que s'ofereix és bastant per la quota que estem donant. Sí, sí, doncs el Cuesport, on el podem trobar? Doncs aquí mateix, al carrer Sant Gaietà, número 107, cantonada amb carrer Cervantes. Doncs molt bé, moltes gràcies, Mercè. Recordeu que el gimnàs, spa i tot tipus de relaxació el podem trobar en el Cuesport. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.